A cada projecte hi ha una història, una mirada, un detall, una emoció que només passa una vegada. Des de 2017 treballem per donar forma a aquests moments i avui, als Premis Nacionals d'Oliva Verge Extra, tornem a fer el que més ens apassiona. El que més m'agrada d'Eternum és la manera com treballem, amb complicitat, amb ganes i amb compromís. I som un equip que es complementa, i això es nota en cada esdeveniment. A Eternum treballem perquè cada projecte respiri excel·lència. Ens mou la precisió, el rigor i la passió per transformar espais en experiències i formar-ne part és un orgull. Per mi Eternum és créixer cada dia i és formar part d'un equip que posa el cor en cada detall i que no deixa d'aprendre. El que fem va més enllà d'organitzar esdeveniments. Donem vida a moments que emocionen i transformen. I ser part d'això és simplement increïble. Aquí, cada esdeveniment és una nova oportunitat per crear experiències que es recordin per sempre. Darrere de cada premi hi ha hores d'esforç, creativitat i coordinació. És aquí on, entre l'estrès positiu i la complicitat de l'equip, Eternum Events es transforma. Quan els llums s'encenen i l'esdeveniment comença és quan tot cobra sentit. Organitzem esdeveniments, sí, però sobretot generem sensacions. Ens mou la idea de que cada persona recordi aquell dia com únic, i aquesta és la nostra feina. Aquest any hem crescut, hem après i hem creat moments inoblidables. Moltes gràcies per confiar en Eternum Events. Esperem que aquest 2026 sigui un any ple de reptes, emocions, il·lusions i molts d'èxits.